l'esport, i ho fem per la porta gran amb 200 assistents aquí al sofà, més la gent que ha anat arribant i que s'ha anat apuntant, també els de Casserres que han fet l'esport de venir des de Casserres després de celebrar la nit de l'esport allà també, aquí present altra vegada, després de 8 anys. Per tant, tots drets, si us sembla, i fem el brindis corresponent. Gràcies a tots i brindem perquè això es repeteixi a partir d'ara durant molts anys més. S'ha de valorar molt la feina que fa aquest jovent, no només pels esportistes, sinó per tota la comarca, perquè li dona la capacitat de poder créixer amb molts altres esports que no sigui futbol, bàsquet i els típics que doncs, suposo que porten més popularitat, per dir-ho així. I bueno, això, gràcies a tots per haver-me votat, jo això no m'ho esperava. I bueno, a veure si ens veiem aviat. I el guanyador d'aquesta categoria, de l'última de la nit de l'esport, és, amb un 37% dels vots, Frank Serra. Primer de tot, gràcies per organitzar una festa com aquesta. No és fàcil, hi ha molta feina darrere. I després agrair a tothom qui ha votat, a qui ens segueix, a qui ens apoya i merci.